Hola, doncs soc la Judy González, cap de recepció de l'Hotel Hostalillo de Tamariu. Hola, em dic Carla i soc recepcionista a l'Hotel Sant Roc. Perquè ens faltaven uns vacants per cobrir en el departament de recepció, neteja i també restaurant. És una iniciativa que funciona molt bé, cada any la repetim i n'estem molt contents. Després de 7 temporades treballant al mateix lloc, necessitava un canvi d'aires i creia que era la millor opció perquè tenia diversos àmbits professionals i diverses oportunitats. Vaig entrevistar la vacant de recepció que estàvem buscant. Vam fer una entrevista momentània que es fan assíduament allà quan hi anem, i després aquí a l'hotel la vam tornar a entrevistar i la vam acabar agafant. N'estem molt contents, realment va estar tota la temporada amb nosaltres i va funcionar molt bé. La idea era una feina d'estiu d'uns 4 mesos, va resultar sent una feina de 7 mesos i aquest any hi torno amb moltes ganes i fent una temporada més llarga de l'esperat. Llavors, n'estic molt contenta.